Avui celebrem qui som, d'on venim i tot allò que encara volem transformar. Som aquí per fer poble, per fer cultura, per fer comunitat i per recordar que les vides LGTBIQ+ també arrelen al territori. Aquest és un festival fet des de l'estima, la dissidència i l'alegria compartida. Ara sí, que comenci l'orgull rural a l'escenari principal. Hola a totes! Bona tarda! Hola, hola! Bona tarda de l'Espluga de Francolí! Veniu. Ai, gràcies, rei. Home, jo no he vingut preparada per seure amb un d'això de palla, carinyos? Tu, qui t'ha vist i qui te ve, Home, Podràs. ai, cuidado, si se'n veu alguna cosa m'avisa vostè, senyora. Has estat a pitjors llocs. Això és veritat, això és veritat, però una ha de mantenir-se sempre senyora, carinyo. Correcte. Queixar-se. Bona tarda. Com ens agrada. Com esteu? Com esteu? Molt bé. Avui Cardemcat, últim capítol. Uau, Hem volgut fer-lo amb vosaltres, amb el Safreig. Quina il·lusió. Quin honor. Molt contentes d'acabar aquesta aventura amb vosaltres. M'he deixat els clínex, jo, Els crítics per què? Per la llagrimeta. Per plorar. Sí, comencem Has forts, d'especificar, ja. carinyo. Si cau una goteta has de poder ajudar. Exacte, sí, molt Aquí bé. tothom sap que necessitem els dos rombos, no? Tothom ho sap aquí, sí? Que ens calen els dos rombos aquí a dalt. Els hem de fer. Escolteu una cosa, moltes gràcies per haver accedit a fer l'últim capítol amb nosaltres aquí, des de l'Orgull Esplugui. Em sembla que és la quarta edició, molt agraïdes. La cinquena. Cinquena? Cinquena. Cinquena edició, moltes gràcies. I abans de començar, si us sembla bé, veurem per últim cop la intro del Cardemcat. Exactament. Vinga, Sergi, fot-li. I ara sóc addicte al clímax, em sento tret per tot el que és efímer. Si de veritat aquest món s'està acabant, millor que ens pilla tots fullant. I és que ara depèn del clímax, estic viciat en tot el que és efímer. Si el que ens espera és la fi del món, que arribi ja el... Nosaltres? Cardemcat. Ja, no? Ja, no? Molt bé. Que guai. Quina emoció veure-la per última vegada. L'edició del vídeo és superxulo, És guai, va quedar molt bé. A mi m'agrada molt. El pet aquell m'encanta. Ja, és xulo, O sigui, sí. És com... Ok. Sí. Aquí hi ha SFX, efectes especials. Escolteu una pregunta. Abans de començar, al capítol anterior us van fer una pregunta per vosaltres, la Raquel i la Cristina. Ho sé. Tu saps quina és? Sí, perquè jo he vist l'episodi. Exacte, imagino que vosaltres no Jo sabeu. encara no l'he vist. Val. Si no recordo malament, us preguntaven si us agradaria practicar el blanquing. Què és el blanquing, Laura? Això. Vinga. Espera. No sé si hi ha algú a la sala que sàpiga què és el... Sabeu què és el blanquing? És algo de risc, m'he de posar en risc. Depèn. Un cas i un arnès i unes cordes, així. Em puc quedar embarassada, carinyo, si practico blanting d'aquest? Podries. Ai, cuidado, Ostres, de... Sempre protecció. Bueno, sí, mira la Verge Maria també. Algú del públic sap què és un blanquing? Ah, mira, epa! Mira, l'ha vist. Ens podries explicar què és el blanquing? En poques paraules, va. Espera, carinyo, espera un segon. Micro. A mi m'han portat aquí perquè luzca palmito, així que vine. Home, no vinc jo tan curta perquè no se'n vegin les cames, no? Vine, rei, vine. Apropa-li a la boca. A la boca. No pateixi, seu aquí al meu costat. Un aplaudiment, Aplaudiment. Ens explicarà què és un blanquing. Com et dius? Hola, em dic Carlos. Hola, Carlos. Hola, Carlos. Ja som de la família. Quants plampkins has fet? Un amigo me ha contado, però jo no soy. Pel que tinc entès, si no recordo malament, són pràctiques sexuals o excitació sexual mentre fas caca. És fer una mamada mentre estàs cagant. Sí, la mamada... O sigui, el que caga fa la mamada o el que caga la rep? Home, sí, No. Tu l'ordre. cagues i tens algú aquí que te l'està mamant. Crec que tinc la resposta a la pregunta. Crec que tinc la resposta. És de risc. És una mica de risc que és. Però està bé, perquè si et ve un pet en aquell moment, no cal que et cohibeixis com normalment faries amb una Home, és que mamada estàs normal. literalment cagant. Per això, ja no ve d'aquí. No ve d'aquí. Déu-n'hi-do, Per tant, què?
Us agradaria? A tu t'agradaria, Carlos? No gaire, la No veritat. gaire. Soc molt vainilla, jo, per aquestes coses. Ah, d'acord. Per temes caques. Per altres coses ja potser parlem-ne. Parlem-ne. Després en parlarem. No marxis molt lluny. No marxis. Vosaltres què? Jo, Bueno, moltes gràcies. Gràcies, Carlos. Ai, jo volia que es quedés. Que es quedi aquí. Bueno, Clar. vols quedar-te, carinyo? Ai, diu que és boyer. Ai, per aplaudiment per Carlos. Però bueno, la Zafiro ja té clitxat, Quasi. Home, jo ja he palpat, carinyo, jo ja he palpat. Com ets, Zafiro, Ai, jo estic molt sola, carinyo, què vols? ella sí que faria el plat. Mentida. Tu sempre dius que estàs molt sola, però sempre tens plans. Me faig un fart de cardar després. No és veritat. Com diu allò de perro ladrador? Doncs jo sí. Com Jo sí muerdo, jo sí Tu muerdo. sí que mossegues. Jo sí que mossego, sí. Llavors, la pregunta era... Us agradaria practicar el blanquin? No. Jo ara mateix, en el meu punt de la meva vida, no. D'acord? Jo igual, no. Zafiro? Sóc una senyora, carinyo. Bueno, t'hauríem de veure. Jo... No, les artistes... Cuando cabalga... Jo no faig ni caca. Ai, Ni ho faig. No, és coses màgiques, misterioses. Sí. Per tant, la resposta general és que no. No. D'acord, doncs queda dit. Em sap greu, si algú tenia il·lusió. Home, està clar No. que és com molt pràctic, no? Sí. Doncs perquè tu No estàs sé, allà... no. Com vull dir, ja estàs, allò ja està a l'aire, no? Tu t'asseus allà i allò ja queda a l'aire, per tant ja pots començar, no? És un tret, no? fas vincle també, perquè després d'això hi ha qualsevol cosa, Ja està, Sí. todo puede ir per arriba ja. Sí. Us he de dir que vaig preguntar al Termcat si proposaven traducció al català de Blamkin i em van dir que Blamkin. I Vale. treballeu una mica, no? Home, però si els No vas sé. preguntar ara fa poquet, nen, igual de vacances ja. Sí. No, és que estan farts de nosaltres. Ja. A l'estiu treballen. Estiu treballant, al juliol treballen. Però de quina paraulota ve això de l'anglès? Això ve de Blamkin, de blowjob i dump, que és cagarro. Han fet aquí un plump i el quin no sé d'on ve, però sí. No, de Llorenç. Aquest és Quim, jo també. El quin. El Quim. Dit això, aviam, al terme del capítol d'avui, tenim el nostre llibre per aquí, Laura. Ah, mira, és que hem publicat un llibre, per si no ho sabeu. David, que l'heu comprat ja, el llibre? L'heu comprat? Sí. Ah, Cardem en català, On el podem comprar? A qualsevol llibreria. Oh, uau. Sí. Vocabulari indispensable per follar sense pèls a la llengua. 2 edicions ja, Segona edició, correcte. Fort. És fort. Poc se'n parla. Perquè, clar, perdó, qui és Cardencat, per si algú d'aquí no... Per què no ho expliqueu vosaltres? Què és Cardemcat? O què? Qui o què? Qui o què? Totes dues. Bueno, jo crec que és... Jo diré, per part meva, corregiu-me si m'equivoco, és un podcast en català on parleu de cardar en català i llavors paraules que s'utilitzen normalment tretes d'anglicismes o castellanismes també per dir coses més marranotes, doncs reivindiqueu dir-les en català i català correcte. Correcte, perfecte. L'únic que corregiria és que més que un podcast és un projecte. Projecte, és veritat. Llibre, el Jo podcast... per mi sou els meus profes d'aquesta classe de sexe. La típica classe que s'hauria a primera fila en lloc de darrere de tot, que és el que feia Quasi sempre. normalment. Menja plàstic. Sempre. Allí, a veure Sí, què cau. i trauria bona nota perquè estaria allà embalandit. Heu après coses amb el llibre? Molt. Perquè Oh, i tant. vosaltres van venir als safareig i us en van regalar una còpia. Sí, Heu la après tenim, coses? la tenim. El llibre, del podcast, de tot. Ens hem I de renyat. vosaltres també hem après. Home, Bueno, avui el no cotxe... El cotxe... Déu-n'hi-do, Què? El que passa al cotxe. Ara, després s'ha dormit, Ja. Ja, és que clar. Soc una noia que fa moltes coses. Ai, la nena. Molt atrafegada. Una de les coses que jo he après, o que hem après nosaltres com a safareig, és a dir les coses pel seu nom en català. I quan no les diem, recordem el Roger perquè Uau. era a la Laura. És que heu estat Normativa. Normativa. Sí, la normativa, o sigui, sempre és en plan, això a Cardemcat li agradaria, això no sé què, o sigui, sempre heu estat... Ai, si t'escoltés, Cardemcat. Ai, sí. Bueno, i... Bueno, Bé. dit això, doncs, el terme que hem triat avui pel programa, a mi m'agradaria que llegís la Maria. Perquè Vinga, trobo Maria. que és molt adient per tu. He de treure la xuleta. Sí. Fíjate. Te'n recordes de quin és el terme d'avui? No te'n recordes? Ho vol dir correctament. Clar, és que la pressió és real. No? Sí. Pipazo! Què és un pipazo? Un pipazo. Aviam, segons les teves paraules, aviam, Maria, què és un Ah, pipazo? és que no ho sé.
Que no ho saps. Quan Jo no ho menges sé. pipes i tens allà un cúmul de Jo pipes. no ho sé. Túnel de gros. Jo sóc massa jove, això a la meva època està. Mentida. Carinyo, les pipes han existit sempre. Una bona pipa ha existit. Vosaltres sabeu què és una pipa? Ja per començar. La pipa. Pipa. Una pipa. Segur Quina que- pipa. Segur que hi ha moltes La de persones aquí menjar, assegudes la que tenen pipa aquí, no? Hi ha moltes pipes, molt tipus de pipes. Clar. La poses a la boca, sigui quina sigui. Totes. I el pipazo? I el pipazo? Hi ha agenda popular? Maria. Una pipa gran. D'haver parit 10 persones. Llegim-me aviam la descripció del mot. A veure. Aviam. I a veure si entenem per què la Maria... Pipazo, terme popularitzat en els anys 90. Veus com no és de la meva època? Vale, no estaves en aquest món. A quin any ets? 2001. Quina vergonya. Canalla. Ai, Déu meu. Claro, yo aquí estoy en blanco y negro aún. para mí. 2001. Zafiro? Soy negro. Tranquil·la, No, tranquil·la. broma. Que la Zafiro, aquestes coses de l'edat... De l'edat no es parla a la meva presència, carinyo. Que no ho hem après encara en 2 temporades que portem de safaret. Per favor. Home. Aviam, doncs, terme Bon popularitzat blanco i negro. en els anys 90 a través d'una llegenda urbana atribuïda a Lola Flores, en Oh, què es wow. descriu Anaves al col·le amb la Lola, tu. Amiga meva, jo he actuat moltes vegades amb la Lola Flores. Íntima. El pescaïlla. I segur que t'ho ha dit més d'una vegada, allò de pipazo. Jo me'n recordo que ella ho deia. Sí. Jo me'n recordo. Que després ens ho hem inventat, potser. Ai, pues m'agrada. Ara li agrada. Ara que ho ha llegit del tot... Ara ho ha llegit Perdó, terme utilitzat per la Lola Flores per dir què? per descriure una relació sexual lèsbica entre amigues. Amigues. Perquè ella suposadament va dir ¿quién no se ha dado un pipazo con una amiga? Però un pipazo és... No, pipazo. Pipas. Sí, entre pipes. Pipa contra pipa. Sí. M'explico, no? Sí. Pipa contra pipa. Pues me gusta el pipazo. Per això et deia que ho llegeixis tu. Ah, pues sí, sí. referent- Tothom ha fet pipazos, eh? Aquí. He de dir que suposadament perquè jo vaig estar fent recerca i no existeix cap prova que aquesta senyora digués en cap moment això, però bé, llegenda popular. Que li preguntin a la Pantoja. La Pantoja per què? Perquè també... Perquè també entén Perquè igual, pipazos, la igual Pantoja. n'ha fet, No. n'ha fet. Per tant, com diríem pipazo en català? Aviam, Maria. Tu què diries? Podríem. La tisora. Fer la tisora? Sí. Què més tenim per aquí, Quim? Sinònim. Bacorà. Sí, això deu ser valencià. Vale. Bacorà. Vale. Figa amiga. Figa amiga. Amiga, m'encanta. Pigardiu. Oi, a mi aquesta... Un panucàs. Home, panuc. Un bon panucàs. Clar que sí. Això sí que m'agrada a mi. Sona més rústic, no? Panucàs. Rostollot. O un xoc de figues. Una xonada. Un xoc de troncs, però xoc de figues. Xonada també és xulo, no? Una xonada. Et fotré una bona xonada. O ens fotrem una bona xonada. Sí. Potente. Queda dit. T'ha agradat o no? M'agrada. Ho començaré a... Tu has... Però ja li puc posar nom a coses que m'han passat. Això està bé, a la vida. Anava a Però et preguntar. passen coses. I no tenen He fet un pipazo. Si has fet això, una xonada, un xoc de figues. Te n'adones que ja n'has Sí. fet. Clar, Has fet uns quants, no? clar. N'he fet. N'he fet, ho deixarem aquí. Sí. D'acord. Doncs queda dit. I jo a partir d'aquí ja... Posis nerviós, no posis nerviós. Cosa vostra. I el nostre públic que s'ha fet un panucàs alguna vegada, Algú del les públic? persones que tinguin son aquí s'han fet un pipazo, millor dit, un panucàs, A veure, un un xoc de figa alguna vegada. Ella sí, reina, sí. No te n'avergonyeixis, carinyo, El que es té se n'ha de gaudir. Clar, és allò que les migues es posen tontes entre elles, no? I trapatram. Trapatram. És que quan es té confiança i tot, ja no ve d'aquí, tu. Clar, això és molt bonic. Al final el sexe és una manera més de demostrar la teva amistat i el teu amor cap a un altre. Hi ha qui va fer birres i hi ha qui fa... Panucàs. És fraternitat. Una cosa, amb això de les birres jo sempre ho he defensat, que per què no podem tenir amics, amigues, coneguts per anar a follar només? Igual que vas a fer Per què no? una Sí, sí, sí. cervesa... Qualsevol és una activitat més. Clar. Què en penseu d'això? Zafiro? Jo estic molt d'acord. El que passa que jo no tinc amics d'aquestos. Però d'acord estic. Clar, a mi em falten els amics i l'amistat la tinc. L'amistat jo la tinc i la vull donar a qui vulgui. Ara, m'estic a l'altre vulgui, clar. Això és... Per donar i per rebre. Oh, i tant, ja t'ho dic, ja t'ho dic. Doncs molt bé, el terme d'avui. Sí. Sempre anirem a dormir amb alguna cosa més. I a veure, una cosa, Cardemcat. Ara que us tenim aquí, nosaltres hem pensat que els safrets, ja que és l'últim episodi de Cardemcat,
és l'hora de jugar al o ara o mai. O sigui, a veure, hi ha coses que han quedat en la memòria dels seguidors que us seguim, que us consumim, i no volem que acabi Cardemcat, el podcast de Cardemcat, sense respondre algunes preguntes que han quedat a l'aire al llarg d'aquestes 2 temporades. Jo tinc un dubte. Ai. Tenim possibilitat de comodí en alguna de les preguntes? No. A quin tipus estaríem parlant del comodí per veure? Ho dic perquè ma mare és aquí a primera fila. Ai! Doncs, o sigui, vols tirar el comodí de la mare, Per no contestar certes coses, mama. Llavors et diran Està gravat, després t'ho passo. orelles carregades. Doncs, bueno, nosaltres hem fet una petita llista. Perfecte. Hem anat seguint els vostres episodis i ja el que us anem coneixent. I tenim unes quantes preguntes per fer-vos. D'acord. Cuidado, que si hi ha una pregunta que no contesteu, haureu de pagar penyora, I com paguem penyora? Doncs t'hauràs de despullar, carinyo. Sí, Ja veus que Ningú, problema. que no responguis, una prenda fuera. Quantes preguntes hi ha? A veure si ens dona per prendre. A veure si ens dona, perquè clar, si se treu una sabata... Tenim 7 preguntes. 7 temes. Són poquetes, Menys mal que és estiu. Bueno, però no ens serveixen respostes monosíl·labes. Heu de desglossar. D'acord. D'acord? Són fortotes o...? Depèn de la resposta. Val. Una miqueta potser sí. Són picantones. Ara toca dir-ho tot això. Ara heu de treure. No sé si la primera us l'havíeu assignat alguna de vosaltres? La primera a mi em toca de molt a prop. carinyo. A mi la primera... No sé per què. Et toca de molt a prop. Ara potser ho entendreu vosaltres. El dia que aquestes penques, que jo no vaig poder anar-hi, vau estar parlant de quin seria el vostre possible nom drac. Correcte. En cas que tinguéssiu una doble personalitat i que construíssiu aquest personatge drac, que sigui drag queen o drag king, el Roger va contestar. Quin va ser el nom que et vas posar? Normativa. La normativa. Que li ve Ho enteneu, no? molt adient per ell, és molt adient. Però aquí la meva amiga Laura no va dir res. No va dir res ni al Cardemcat ni quan van venir les premsa Res. del Vendrell. Quina vergonya, Laura. Laura. Avui, Laura, et mullaràs. Sí. I també contestarà. Ostres, m'ha costat perquè, no sé, no m'hi veig. Bueno. Però, jo crec que em diria la Queen Bog. La Queen Bog. Clar, nosaltres sabem per què. Sí. La Laura Bog. Sí, és el meu cognom, sí. Molt bé. I de fet, fa un temps ja vaig començar a dir a la gent propera que em diguessin Bog. Estava farta de sentir Laura, i vaig dir, si us plau, digueu-me pel cognom. Per tant, seria la Queen Bog. Molt bé, empoderamenta. Molt bé. Molt bé. M'agrada. Home, Però d'arrels, fa com jo. Clar. Molt bé. I un homenatge al meu pare, que no... Molt bé. I sona internacional. Sí, Sona una mica com de portada de... com Vogue, però... Sí, exacte. és veritat. Mira, podries fer el joc de paraules, Sí, també. sí. La Queen Uau. Bog, pues sí. Mola, m'agrada. Doncs, bueno, per fi podem treure l'espineta d'aquest tema Sí. ja, Laura? Ja tocava. És veritat, estava pendent. Sí. Bueno, que no ens n'anem sense quedar en paus amb tots aquests temes, però espereu perquè aquesta és la més suau. Anava a dir, hòstia, la primera molt bé, perquè dic, uf. Mira, jo tinc aquí una que diu: confesseu un guilty pleasure a nivell eròtic, és a dir, en català, Si us plau. un plaer culpable d'aquells que fan una mica de vergonyeta de dir. Una cosa que us excita, que us posa ben marranotes i que canònicament no seria per res el que la gent s'espera de vosaltres. Per exemple, tinc un exemple. Apa un peu. La meva amiga Montserrat és antibèl·lica declarada. La Montse. Però un bon dia es va fixar en el cul que marquen uns bons pantalons cargo d'aquests de l'exèrcit i des de llavors que té una lleixa a l'armari plena de roba verd oliva. I qui diu roba de llenceria. O sigui, què us encén la panotxa? Què faria posar la cara del Crit de Munch a més d'un? Els que us coneixen, clar. O dels que us segueixen. Aquí diu la Montse, però podria posar Zafiro perfectament, també t'ho dic. És una amiga. És una amiga. Una amiga. Amiga. Això no ho veu ningú, no? Podem... No ho veu ningú, no? No. Ningú. I mare. És que no tinc res així estrany, però el primer que m'ha vingut al cap són... Sabeu els mitjons aquests de tennis? Sí? Els que van fins aquí, que són blancs. Sí. Això a mi m'agrada. Molt bé. Allà amb algun port. Quim, portes tu uns... Oh, uau! No m'hi havia fixat, però sí.
No ho havia vist, No són tan no ho alts. havia vist. No són tan alts, però sabeu M'agraden una mica més alts. Aquí a nosaltres... I sabíeu que hi ha una norma no escrita o sí escrita, no sé, que depèn de la llargada del mitjó et defineix, depèn de quin perfil t'agraden les coses? Actiu o passiu? Ah, de rol, vols dir? No, de com Del tamany. és llarg, deixem-ho aquí. És que no m'ho he preparat, això, però jo una vegada per Twitter vaig veure un post d'aquests que era, depèn de la llargada del mitjó, deia molt de tu. Que eres Nen, passiu. ho avui vas Ho deixarem aquí. On ho has llegit, això, dius? Per X. Per X. Ai. Perdoneu, però aquest noi d'aquí els porta verds i què hi portes? Són plàtans, potser, carinyo? mira. Ho estan deixant clar, eh? Llargs I llargs i una Molts bona plàtans, banana. Molt bé, molt bé. No sé si hi havia... A veure... La Laura no ha contestat? És que... Clar, un altre guilty pleasure, a veure. És que no sé què dir. O sigui, allò de dir, uah, la Laura no ho pensaria mai que... Saps? És que a mi m'ha vingut al cap una cosa, però ara, clar, m'ha despistat la resposta del Roger, llavors no sé si anava per aquí o no. No sé No anava res. per aquí. Tu llença't. Tot és correcte aquí, no No hi ha veu res. ningú, no? No ho veu ningú. No cal que sigui roba, eh? Allò que no ho confessaries mai. M'agrada Però ara ho diré, no? ensumar el cul. No. A mi m'agrada que em mosseguin els mugrons. A tu ja tota! Aquí no. Aquí no. Doncs he de dir que a mi no. A mi no m'agrada. Prenem nota. Però per això sempre Mitjons i mugrons no, apunta. Escolta, per això sempre s'ha de preguntar les coses. Consentiment. Eh? Consentiment. Però cuidado que hi ha molta gent que no li agrada perquè no senten res. És que jo no hi sento res. Veus? No, res de He de dir res. que tampoc, eh? Bueno, Poc. Una preguntem. miqueta de mà. Ara explicaré una cosa. Jo vaig viure una temporada a Taiwan i els taiwanesos amb el tema dels mugrons era una cosa Flipen, eh? Tot un món, no? d'un món. Però què vols dir? Que és com algú molt personal? No, que ja tocaves una mica i allò... Excitament total. Excitament total. És que és una zona molt erògena. Doncs tant de bo jo sentís alguna cosa, però... I tu deuries estar allà... Bueno, Jo així en plan... Sí. Quan acabis, Tot bé, no? ja passem a lo següent. Exacte. I a tu, Laura, t'agrada queixalada, doncs. Sí, el puntet aquest de dolor sense passar. És que aquella línia, aquella línia... Sí. Sí. És agradable, és agradable. Quim. No, escolta, Aquí, preguntes... Escolta, jo et faig una pregunta, també. Quina? Per Cardemcat han passat moltes convidadis amb multitud de coneixements, experiències i sabers. Llavors, la meva pregunta és: Sé per on vas. hi ha hagut marro entre alguna d'aquestes persones convidades i algun membre de Cardemcat? Heu expandit els vostres coneixements sexuals? O no hi ha hagut marro encara amb algú, però espereu que n'hi hagi? No cal que digueu noms, o sí. O sí, eh? A veure, la Xènia no està aquí i no es pot defensar, però vosaltres pideu. Marro en el sentit sexual, entenc. Si no, com? No, marro de... Sexual, vols aquí, baralles o... No, a mi les baralles m'és igual. Val. Safrés. Les baralles al llit. Clar, aquí estem per ser freds, nens. Vols que et doni temps per pensar? Apunta, conti. No hi ha hagut marro amb ningú, diria. Fins ara. Encara. Encara. Però t'agradaria que hi hagués? Home, Sí, algun no? dels convidats que ha passat pel Cardemcat, Sí, gent amb mitjons. Sí. entre d'altres, també. A veure, Ai. Oh, uau! a veure, però vosaltres també porteu mitjons. No et posis gelós. Jo crec que no entro en aquest... En esta fórmula no entro jo. Bueno, deixem la gent amb mitjons. Carinyo, has vingut netet, tu, avui? Nena, jo faig cas als teus consells i porto les Les tovalloletes. toalles del bol. Això és molt bon consell. De El tot meu i manual maneres. del bon mariquita, una bona mariquita ha de portar sempre al bolso tovalloletes. Sí. Veieu? Ai, se sap el que puc pensar. Ara seria el Els moment. instruments de l'orgull públic encara menys. Vale. He de dir que en aquesta temporada només han vingut 2 nois. Tu i el romànic, el Pau. O sigui, els dos. És veritat. I jo, els 2. Està bé, bueno, ja ho saps, Jo, Ah, mira, ara també, Sí, el romànic. S'ha entretingut a veure aquell capítol. A més, el capítol del romànic el vam gravar el mateix dia que el capítol amb ma mare. Ai, us vau trobar. Es van creuar. Es van creuar. va conèixer la sogra. Ha tingut Guapo. accés directe. A més, parla també de la història de l'art i tot. Oh, uau. De l'àvia. Quan vau arribar a casa et va dir, Roger, aquest m'agrada per tu. Quin Cristo. Ai, en I fi. de la primera temporada també, llavors. De la primera temporada no hi ha ningú... No. Perquè s'afareig, no hi va anar.
A veure, va, és que s'està mullant molt el Roger sempre. No, ara anava. Però és que sóc molt hetero. Però, Bueno. però dels nois que han vingut, algun hetero? No hi havia... No. No hi havia... És que tots No hi havia eren gais, no? possibilitat. Qui era el director de càsting allí? Perdó, heterosexuals? Què és això? Què és això? Això sí, No, això. estic desubicada, oi? I per què els hem de convidar a un podcast que parlaran? On surten, això? Estrany. De temporada Estic surten. totalment desubicada. Jo us volia preguntar, Sí. perquè clar, feu molta apologia i molta educació de parlar correctament en català, però a la vida real, quan cardeu, sempre heu parlat. Entenc que ara sí, perquè clar, està lleig fer un llibre i després no aplicar-lo. Però sempre heu parlat català o heu sigut de les que heu fet servir castellanismes o anglicismes alguna vegada? Jo era de les de no parlar. Ah, vale. I des de que parlo en català. Molt bé. Cardes en català. Molt bé. I cardo en català. Clar. Sí. Sí, sempre has cardat o en silenci o en català? Sí. Molt bé. I tu, Roger? Jo he de dir que he adoptat termes que surten al llibre, els he adaptat a la meva vida diària i els utilitzo... Però abans Igual, també abans cardaves en català? No, Ah, no. Abans del llibre? Abans el llibre costava més. Igual sí que Sí. pecaves una mica. Sí. Bueno, Sí. està bé fer reflexió i dir, ho milloraré. Ah, i per això el llibre. Molt El bé. llibre m'ha servit per això. I quin és l'últim terme normatiu català que has fet servir en aquestes pràctiques teves? Vostres. Això, Laura, contesta. Fer un petonet al calp. Què vol dir això? Això mateix, fer un petonet al calp. Tal qual. Tal qual. Com a sinònim... Tot i que no sigui calp, No, perquè el calp es refereix a... Sí, calp. Nena, Nora. La mare del Roger ho ha entès Jo no ho he entès. perfectament. La senyora del Pipasso ho ha entès també? El cap pelat, el cap pelat. Sinònims, Tothom- vegada... el casco alemany. No, Com? no ho estic entenent, si no? S'ha d'explicar. Aviam, a veure, no, el terme, digue-li, Fer torna una mamada. Ah, vale. D'acord. Aquí ens entenem tots. És guai, eh? Però no vull dir que ho hagis practicat, que aquí qui més o qui menys, carinyo, ho ha fet, però tu has dit, Sí. vull fer-te un Sí, petó al sí, cap? sí, Ho has sí, dit? sí. Uau. I t'han entès? Sí, a la primera. I si no, ja s'ha fet saber què volia dir. perquè la persona a qui li deia tenia el llibre. Era un fan. Ja ens havíem llegit el llibre. Venia Publicitat estudiat. encoberta. Ai. M'agrada, com ha de ser. Sí. Heu cardat amb algun fan? No. Jo no, és que clar. Si era fan, no ho sabíeu. El noi del súper no sabem qui és. Ah, El noi del súper no sabem qui és. A veure, relacionat amb això, ara que hem tret el tema. Un moment, però ell no respòs, eh? No. El terme. Vale, guardem en parèntesi això, perquè després vindrà. Jo he de dir que, arran dels vídeos que vaig fer dels pronoms febles, he conegut gent. És que no m'estranya. Material... Sí. El Bueno, pronom jo- era enclític, carinyo, o no era enclític? No era feble. No era feble, era fort. Era ferm. Era ferm. Jo he de tornar a Barcelona a mig amb el cotxe, ja parlarem. Ja parlarem, ja. Després ens expliques, Maria, pel grup de WhatsApp. I quin és l'últim terme que has fet servir? Això. Un terme que he fet servir, doncs un sinònim d'un fet petonet al cap, que és fer bromera amb les genives. perquè després diguin que en català no sona brut. Som riquíssims. Eh? Que Això ho bromera. hem hagut de defensar. M'encanta. És Que preciós. bromera amb les genives. Que bromera. Què et sembla, Zafiro? Que m'hauré de canviar les calces. Això em sembla. Sort que això empapa, no? És com les Sorbeix. de plàstic. Serveix. Ai. Doncs, bueno, i relacionat amb aquests termes, dels termes que heu donat a conèixer, que heu descobert a l'audiència, tots els que hem après, els que heu après vosaltres mateixos des del llibre, també. Hi ha algun que heu après de zero, que no el coneixeu i que us hagi cridat més, que us quedaríeu, no? El preferit. Aspira calenta, no? Que és el nostre preferit. Aquest l'heu fet servir molt. Sí. Però no ho coneixíem, o sigui... Sabeu què és una aspira calenta? Desglossa-ho. El glory hole de tota la vida. Ai. No saps què és un glory hole, carinyo? Carinyo. No. La gent diu, la gent. És com la... Forat negre. Quan piquen la porta del pis has de mirar allà. I ja. Toc. Hola. És un mur així colador. Sí. Expliqueu bé. Què és? Tu vas a aquest lloc, És un forat
Un ovari. Diferents, sí. Bueno, sí. Hi ha molts forats. Pots anar escollint, si vols, pots anar mirant i... Aquest sí, aquest no, aquest sí. Tu sí. Ah, no, tu no, tu sí. I per allà apareixen coses interessants. Bueno, bàsicament... Penis. Penis. Culs també, culs a vegades també. Sí. Penis en plural, vull dir, no tots al mateix forat, Vull dir que cada un amb un forat. Sí, això mateix. Depèn de com També, sigui el i també hi ha forat. xones. Jo ho he vist en pel·lícules. Amb xones. Xones. Ah, Uau. clar, clar. En directe no ho he vist mai. Heu vist mai una aspira calenta casolana? No. No? Sí, així amb una caixa o alguna de cartró, una mica. O amb un... Mireu, aquí mateix, l'O aquesta, veieu l'O aquesta, de l'orgull, serviria perfectament. Algú vol fer una demostració? Ara que tímids. I calienta que sales. A veure, no... sí, escolta. Aprofitant una miqueta, ara que estem ja entrant una miqueta en temperatura, durant els diferents episodis de Cardem Cat heu explicat i llegit diversos relats i experiències sexuals. A vegades mitjançant missatges o correus de l'audiència o a vegades de casos que heu posat a mode d'exemple. Sí? He de dir que, com a oient, i alguna d'aquestes situacions que van anat narrant m'han posat una miqueta tonto. Vale? I la pregunta que us vull fer és... A vosaltres us ha passat d'animar-vos amb alguna de les històries que estan explicat al podcast? I, si és que sí, podeu dir-nos amb quina? És a dir, amb quina us heu animat? Home, les històries del noi del súper, que és un noi que ens va escriure 2 cops a la primera temporada i ara a l'últim capítol d'aquesta segona, doncs eren interessants. Ara, arribar al punt de posar-nos calents, en el meu cas no. No sé, tu... No, perquè suposo que estàs en allà... La feina és la feina. Esteu treballant. Estem treballant. Sí. Esteu treballant i els minuts estem de relax. Potser sí que mentre escrivíem el llibre, fent cerca, estàvem cadascú a casa nostra Clar. i el mitjà d'interacció era un Google Sí. Earth, no? Bueno, Google Docs, aquests editables. compartit, doncs aquí potser sí. Ah, clar. Ja sé on. Ah, bueno, clar, explica-ho. Quina? La mare ja sap, en quin capítol et vas posar... Escrivint-ho. Explica-ho. Amb el BDSM. Era el seu capítol preferit. Sí, el dels mugrons no era casualitat, no? Tot té sentit. Tot Sí, té lligam sí, aquí. Bueno, està molt bé. Pot ser que majoritàriament aquell capítol l'escriguessis tu? Sí. Pot ser. És que al final això s'ha d'agafar i aprofitar i això... Amb ganes. Escolta, La curiositat. Tu, Quim, dius que t'ha passat, Sí. Amb quina, exactament? doncs, podem parlar del noi del súper? Sí. Ah. Doncs això mateix, perquè, a veure, o sigui, qui sigui seguidor del podcast, val? Un autèntic fan de carpeta, sabrà que el noi del súper ha aparegut 3 vegades, com tu deies, en les 2 temporades que heu fet, que estem molt intrigats. I l'últim missatge que us va enviar, doncs Déu-n'hi-do, tot així el cabàs. Que sortiu lo del banking. Però no sabeu qui és. No. Llavors això, vosaltres que... Bueno, o sigui, no, és molt ràpida aquesta resposta. Vosaltres rebeu la correspondència del vostre públic. Vull pensar que en aquests 2 anys s'han pogut produir contactes més enllà dels missatges. No. Sento decebre't, però no. Ell ens escrivia des d'un compte random, anònim i no hi ha hagut. Però ell va dir a l'últim capítol que havia vingut a les signatures de Sant Jordi. Però clar, nosaltres no sabem com és. Ja. Per tant, Uau. Una cosa, això fa A veure. por, Bueno, no. fa por, però també té el seu Sí. puntet, no? Tens punto. Sí. Cada cop que vas a un súper penses, serà aquí? Anem per tots els súpers de Barcelona. Doncs Roger, carinyo, un fort aplaudiment pel noi del súper! No, que és mentida! No, home, t'imagines? Hauria sigut brutal. Bueno, jo em poso a Per plorar tancar la temporada? Seria fort, No m'ho he cregut. Em poso a plorar aquí mateix. Una cosa és que potser està aquí. Podria ser. És que podria ser, si és un fan. Si hi ha un noi del súper, que es manifesti, si us plau. No es manifestarà, perquè no ho ha fet mai. Un soroll, com els esperits, un soroll. Servi. O una cadira. Pica l'ullet 3 vegades, si és que sí, 2 si és que no. Quin ullet? Obrim la caixa 7. Bueno, doncs llavors ja està, no hi ha més preguntes, senyoria, perquè clar... Ja està? No, hi ha una més. Ah, val. Però referent al noi del súper, jo us volia fer més marro, però... Val. No, és que no sabem qui és.
Jo, Roger i Laura, us posem deures, Sí. Intenteu... Tot i que ara el podcast ja s'acaba. Però el projecte segueix? Segueix. Pot aparèixer, per què no? Jo això us volia preguntar, però no sé si deixar-la pel final, perquè si teniu més preguntes així més... Deixem-la pel final. Sí. Hi ha una més, però no sé qui la tenia... Em sembla que la Zafiro tenia una més. Jo tenia una pregunta també, i és, vosaltres parleu sense pèls a la llengua, i si els teniu els escopiu. Sí. No? Els agafeu i els feu fora. Sí. I més, ha tingut un pèl a la llengua alguna vegada, que sí? Sempre. Ah, que sí, nena? Ai, sempre. Però, clar, no s'ha inventat agarrar i el treus, carinyo, i ja està. No hi ha... Bueno, Però a vegades et passa que no acaba de sortir. No surt. ai, nena, ara Allà aquí... baix a la glotja... A mi m'ha passat, ara que no en sent ningú, a mi m'ha passat que se m'ha quedat entre una i una altra, nena. El fil dental. Amb el fil dental, ja està. No havia manera, aquí, aquí... I un mal a la llengua, però punxava allò, És que molesta, Molesta, però Molesta. entre dent i dent, saps? Allà dins. Que desagradable. Molt desagradable. Bueno, la qüestió. Vosaltres mateixos us heu autocensurat alguna vegada? Algun tema que heu pensat? No, aquest tema no el podem tractar perquè ens tanquen el xiringuito. Hi ha una part del capítol 6 de la primera temporada que es va censurar perquè jo explicava una cosa que després vaig pensar, això ho trobem. Uau, i no Sí. es va publicar, No, va ser amb la secció amb la sida dels gossos i ho vam treure. Saps que un d'aquests va ser el meu profe? Quin dels dos? No, Marc, es diu? No. No, un no. Sureda? I l'altre? Que estic amb la memòria. No. O sigui, el moreno. Els dos són morenos? Sí. No sé. Els morenos hi porten mitjons. El que crida més o l'altre? Després t'ensenyo foto. Val. Depèn en quin context crida. Però és una cosa que tampoc es pot dir ara? És tan forta? No la diré. És molt, és massa. Sí, vaig pensar, no, això no cal. Val. Després, quan anem a Barcelona, ja. Està gravada, no sé on, Ah, o sigui que potser algun dia es la filma. Universitat de Barcelona. I que el contingut, No ho publicarà. el contingut existeix. Sí. Ho heu publicat. Ara que dius això, ho hem explicat algun cop, no sé si en capítols, però al primer capítol de la primera temporada la universitat ens va obligar a treure un comentari del convidat. Sí, Sí, del- sí que ho havíeu comentat. Sí, a mi em sona, però no sé si ho havien dit entre bambolines o... Sí, em sembla que no ho havíem dit mai. Mira, exclusiva. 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 És que clar, És fort, el curset, no? Bueno, perquè era... Però era tant. Perquè afectava directament a la universitat i no era el moment perquè en aquell moment sortien Sortien notícies cosetes i ho deixarem aquí. Ja, tio. Interès. ja tothom sabrà però Què no haurà passat a la UB? Ui. Què no haurà passat? aquelles plantes Perquè- de l'edifici. Com heu dit al principi, Cardemcat és molt més que un podcast, també és un llibre, és un projecte, no? Sí. Que té molts punts, molts temes, i ara avui estem fent l'últim episodi del podcast, però a partir d'ara, com us podrem seguir seguint a vosaltres, a Cardemcat? Com evoluciona el projecte? Sí, Jo ara mateix necessito estiu de vacances. A partir de, o sigui, després de l'estiu veurem què fem. Però ara mateix no us sé dir com seguirà. Hi ha cap idea allò... Hi ha vídeos que encara no s'han publicat, això sí que us ho puc dir, però ja veurem. Uau. És que el Roger aquí s'ha carregat a l'esquena gran part del projecte. Estic molt cansat, jo. Sí, i necessita vacances, cert. Sí, és que han estat 2 anys molt intensos, entre el llibre, el podcast, vam guanyar el premi de la UE, Déu-n'hi-do. segur I el que sí que mantenim és el compte d'Instagram, això Això sí. és el que anava a dir, que ho Sí. seguim. No, que ens falten vídeos. TikTok també. I que segurament seguirem veient cosetes per les Sí. Sí, cosetes Sí, això segur. petites, de Bueno. petit format, però sí, Sí. segurament. Que bé, almenys estem contents Estem a que almenys Masques no fins desaparegueu. setembre, no? A partir 1 del- de setembre? No, no, és en uns dies. Vale. Allà, fins... Nosaltres, Fa paneta, eh? tot i que, exacte, fa molta pena perquè és un projecte que és molt guai i és molt necessari i a nosaltres ens encanta, som els primers fans, els safrets de Cardemcat, i jo crec que Cardemcat dels safrets, o sigui, és una mica mutu. És que heu vist tots els capítols? Perquè jo dels safrets sí. El Quim segur i la resta, jo algun m'he saltat, ho he d'admetre. Però he de dir que no veig tampoc els safrets. O sigui, Això és com jo. Jo tampoc veig els del Cardemcat. és que jo ja he estat allà. El patim. Ja sé, ho has viscut. Sí, però
Bé, el que volíem proposar, us sembla bé si ho proposem? O què? Up to you. A mi em fa una miqueta de pena deixar-vos de veure per càmera i nosaltres al final tenim un programa de tele avui dia que pues, sempre hi ha lloc per seccions i cosetes. Llavors jo em preguntava, Cardemcat, us agradaria ser col·laboradors dels Safareig? Quan comencem? Al setembre. Oblida't de l'estiu, de setembre. De setembre. És oficial, doncs? Ho puc dir? Ho puc dir? Digue-ho. Exacte, això és una fórmula. Espera, haurem de veure la logística, primer. No estàs valores. Tu sabies, això? No. A casa tinc un llit molt gran, carinyo. Podeu quedar-vos a dormir els tres. Sí, quan us Però vingui... ha de fer quan el us vingui. protocol oficial. És un protocol oficial. Sempre. Cardemcat ha d'estar a la tercera temporada del Safareig! A veure, entenc que no estem a prop, però algun episodi, podem fer un especial, fer una secció... Ja vindré jo amb la càmera i el micro. Molt bé. És necessari perquè gairebé cada episodi Us mencionem. és que Sí. és a la nostra boca. Jo us miro des del sofà i sempre que diu Cardemcat és com... I que igual que tenim la doctora Bertran per quan ve a parlar de temes de més mèdics, de sexualitat, L'esbifreia, Maria Maria Fernández... Sí, doncs vosaltres per Cardar en català. Molt bé, doncs fa molta il·lusió. Ai, que guai! Feu-nos un aplaudiment, un altre. Queda gravat. Ja està, ja veurem com ho fem. Que guai! Moltes gràcies també per oferir-nos-ho. És una família, hem crescut paral·lelament. Doncs sí. Com germans de sang, no? Dos germanets que van créixer. Sí. Que guai, que bé. Però, Passem la carn. de moment, a veure, les nostres rondes de preguntes, així que hem pensat maquiavèlicament a casa, Sí? estan fins aquí. No sé si us han semblat poques, moltes... Jo pensava que serien una mica més... Ai, Roger, és que tu sempre vols més. Jo sempre vull més. Sempre vol més. Sí. Doncs després fem la ronda de preguntes. El cotxe. El cotxe. La Maria Val. està de portaveu. Voleu passar a la següent És secció? que clar, jo vull... Jo vull arribar a la següent secció. Clar. Quim, com ho vols fer, això? A veure, planteja la posant, secció, planteja. Ara el que farem, tenim 8 postures sexuals Ojo. que el Quim... Que les fareu vosaltres. Un moment, no, a veure, estem parlant de... Per parelles, trios, quartetos. Cardemcat. Quim, Piponazo. tu t'ofereixes a fer-nos aquí demostracions de postures, sí o no? A veure, la proposta és, anem a ensenyar postures en aquesta bona gent. Sí? També me les haurà d'ensenyar a mi, també t'aviso. Sí? Però com que jo ja sabia que la cosa anava així, jo dic, he de venir preparat, perquè aquí no es pot venir de qualsevol manera a fer això. Per Em tant, sembla perfecte. si ens hi posem-nos-hi bé. Així que, Zafiro, aguanta això. Aviam. Aguanta. Ui. Un aplaudiment pel Què Quim. vols dir això? Els mitjons te'ls deixes, no? Que si no... Els mitjons, Això. els mitjons... Els mitjons sempre posats, Però no giri! Quim, tio, vigila que me das el tornarà. Un aplaudiment més fort pel Quim, home, que això... Bueno, la suor que no et vingui els ullets. Quim, carinyo, com t'estimo ara de cop i Esteu fent fotos d'això, espero. El zoom no cal. Val. Molt bé. Dit això, necessitarem algú del públic. I jo ara Es presti. he de mirar la cara tota l'estona. Sí, carinyo. Jo no puc, no puc. Algú del públic es presta a intentar fer postures sexuals? Tothom mirant així a terra. Busca. Busca. Tens algun preferit, tu, Zafiro? Així que hagis vist estar amb cara... Sí, però no per mi, carinyo. Bueno, a veure. Nen, et fa bon cul, eh? Tu Mira, vols mira com dir es mou. què? M'agrada dir. Roger, necessitem alguna mica elàstic? Sí. Sí. Elàstic. Mans amunt, qui sigui elàstic. Com anem aquí de ròtules, colzes... Però us veig molt timidotes aquí. No sé... La cadera. No sé per allà, no sé per aquí. Amaga't, que no et veig. A veure, deixeu-me passar, perquè aquí... Ja Vigileu-nos d'un d'hòsties, Home, el eh? Carlos. Ja s'està pel camí. bueno. Ha sortit Està pel camí. abans. Carlos, va. Carlos. El gel ja s'ha Una trencat. trampa. Carlos. Necessitem només una persona o necessitem més De d'una? moment una. Vale. Va, Carlos, vine. Home, ja tu saps, això, tu. El camí, dic. Però no portes un altre Compte. mallot. Que se pone No prenguem nervioso. mal.
No, però bueno, sempre ens podem... Li donem un micro al Carlos? Mira que t'ho deia sempre la mama. Porta la roba interior neta per si de cas. Veus com les mares sempre... Porta el tanga sempre preparat. Oi, tanga, i tot! Ens posem dret... Bueno, em poso Hem dreta, de va. fer, si tu manes, perquè jo tampoc sé res, eh? El que farem serà... Jo us diré el nom de la postura. Vosaltres imagineu què necessiteu, l'entorn, com és la postura, i quan l'hagueu fet, a la pantalla es mostrarà com és realment aquesta postura. Ai, i direm aprovat o no aprovat? Una mica com humor amarillo, però una Sí. mica més posadet de to. Va. Sí, Jo em perdonaré, em posaré allà per no perdre en detall, sí. Fes. Un monocle... Ah, com donen l'esquena, nen, no vull veure de primera. Primera, esteu preparades? Sí, va. Vinga, va. La primera és, atenció, fer un pont aeri. Hòstia! On aeri? Un pont Això surt al aeri. llibre? Això surt... Flying free. No, he de dir que això no surt al llibre, és veritat. Un pont aeri. Un pont aeri és allò... Flying free. Un pont aeri és agafar l'avió sempre que vulguis, no? I anar i tornar. Fer un pont aeri, aviam. Poso aquí darrere. A veure... I el de damunt així. Vols que faci el pont? I tot això a sobre. Vinga, va, aviam. Qui fa el pont i qui fa l'aeri? A mi me va bé totes, carí. I si cal jo em moc. A 4 ja, Vale. Això ja, com et sentis més còmode. Arqueja, carinyo. Com en té pràctica el Quim, Fotos. Què us sembla? Vídeo, molt bé. Aviam. Sergi, posa'ns la foto, aviam, la imatge. Allà. Oh, prou bé, no? Sí. Levanta las manos. Li hauria d'aguantar les cames, no? Sí. Ara, És que per fer tot això has d'estar... Podeu reproduir això, sisplau? Però és carretilla, Quim. És carretilla. No, t'aguantes amb Però els ho braços. podeu fer, sisplau? Hi ha cert punt de suport, carinyo. Hi ha cert punt de suport, T'aguantes amb els braços. No t'aguantes amb els braços? En cap? No. Això. Ah, sí. Molt bé. Però tu aixeca... A les dues... Un aplaudiment. Molt bé, va. Però espera, no marxis, que encara n'has de fer més. Sí, home, però és que si no la gent no s'ofereix, no? Aneu prenent nota, Les dues últimes són amb més gent, o sigui que... Sí. Voleu triar una altra? Voleu fer una altra i després triem una altra? O que la persona que ho fa tria una altra i Val. estan avant. Vale, va. Qui tries? Cercameu. Ho tenim? Ho tenim. Calent. Teniu micro per parlar amb la gent? Un fort aplaudiment! Un fort Ara pots seure. Gràcies. Un fort aplaudiment pel voluntari. Aviam, El voluntari. Presentem-lo. Com et dius? Bernat. Jo tinc Instagram però no et conec, Vale, va. Segona postura es diu fer un bulli. Un bulli? Fer un bulli. Si vols t'aguanto la ronyonera, perquè no sé què hauràs de fer. Una esferificació com... Perdó, no és fer un bulli, és fer un 33. El bulli és la tercera. Ara sí. Si diu fer un 33, sí. Fer un 33. Molt senzill. Crista la creu, diuen per aquí. Aviam. Vinga, fer un 33. Vinga, va. Sort que ho feu vosaltres, perquè jo... Algú pot donar pistes, si teniu imaginació. Mira, per aquí tenim... Aquí. Aviam. El 3 té forma de cul, per tant potser va per allà. El 3 té forma de cul. Bueno, provem-ho. Com en plan com quan dos gossos es queden enganxats. A 4, no? Clar, perquè el 3 mira l'altre... Un pensar. 33. Com vulgueu. Així, us sembla bé? Això és un Titanic, no? Això és un Titanic. Ensenyem aviam com és fer un 33? Home, doncs molt diferent, Bueno. És diferent. Sé que té forma de 3. Sí, no? Ho podeu reproduir, això?
Vinga, aquí amb tu el terra. Sí, exacte. Com és això? Zafiro! Ole, esas malles. Molt bé, He de canviar un aplaudiment, molt bé. Avui AOE Yoga. Qui triem per fer el bulli? Va. El bulli. Sí? Vinga, fem bulli. Toma! La palmadita. Vinga, Xavi. Un fort aplaudiment! Un aplaudiment. Aquest. Fer un bulli, va. Un bulli. Bulli. Una esferificació. No, jo. Escerificació va per aquí la cosa, eh? Sí. De fer una serificació... Complicat. Sí. Jo follo més senzill, us he de dir. Més tradicional. Oh! Aviam, com es fer un bulli? Ah! Bueno. Ai, mira, quina Força bé! gràcia! Força bé! Sí! Però és tipus... On estan els caps? Tipus 69 o... Sí, una mica, no? Aire, per això, no? Però- Aire. I es rodola, entenc que bulli. es va rodolant pel penjador. Molt bé, gràcies. Adéu. Un aplaudiment. Aplaudiment. Ara qui triem? No has dit a la No he teva dit qui víctima. tries. A qui tries? No, Xavi, encara amunt. qui tries? Has de triar una nova víctima. Otra vez. No sé per què només estan venint nois. Clar. Mira, aquí no hi ha telèfon. Vale. Oh, Noi del telèfon. pobre noi. Sí, ets tu, carinyo. Un aplaudiment, i tant, i tant, i tant. Per mirar TikTok. Toma. No ho sé. Aviam, però aquest és el que necessitem més persones? No. Vale, Xavi, diu perquè me toca. Aquí encara, Es diu Xavi, també, d'acord. Xavi 2. aquí encara 2 usuaris, eh? Perquè m'han dit que segui, que vingui cap aquí. Que tiressis cap aquí. Fer un tirant-lo blanc. Aquest sí que serà el llibre, no? No, Tampoc. Que medieval. Un Carlemany. un Carlemany, no era tirant-lo blanc. Jo crec que... Si fa o no fa. Algo medieval. Sí, medieval, què tenien? No, un cavall. Una llança. Una llança, una espasa, Espasa. una espasa. I el color té alguna cosa a veure? Ai, Ai, tirant-lo blanc. tirant-lo blanc. Em sembla que no. Com ho fem, doncs? Jo és que encara penso en el trombó rovellat, Ai, el trombo rovellat. Ah, tirant-lo... És vosaltres dos el feu. Vale, va. El van fer amb la Zafira, oi? En el programa. Tirant-lo blanc, i això què vol dir? Però posa el cul o alguna que tu tiri a algun lloc. Tirant... Ah, val, així. Tirant-lo blanc. Aviam com és tirant-lo blanc? Sí, faltava l'espasa, no? Ho podem veure, perquè és que no m'ho imagino, amb un dibuix. Jo és que som més de pràctica que de teoria. Per això, vols sortir tu a la propera? Però a mi, perdoneu-m'ho, però la connexió aquí on està? No. I s'ho estan passant molt bé i la literatura catalana és molt bonica, però... L'espasa, no? És tietina boda. L'espasa, sí, molt bé, un aplaudiment. Però... No n'hi ha contacte genital. Poc pràctica. Bueno, Ui, la fecundació. O que embaràs. Va, següent, qui tria el Xavi 2? Xavi 3. Quan Xavi... Això està ple de Xavis. Una cosa, em dic Xavier. I què veus? Xavi 3. A cola. El Xavi 3. Que té unes ganes de participar, el Xavi 3. Ha vingut expressament per aquest moment. Què és? Fer un 92. 92. 9-2. Això té a veure amb les Olimpíades. Ah, va. El Covid, té alguna cosa a veure amb el Exacte. Covid? Sí? Sí. Covi Curro. Curro, però això és allò és de Sevilla, no? Sí. 92 també, no? També, de la... De coses que jo... Ui, faltaven 10 anys per néixer. El encara. Covid anava...
Ah, mira. Aviam. El Barcelona, no? Sí, vinga. Boca ben oberta. Clar, el Freddie Mercury tenia bona capacitat bucofaríngea. La Montserrat també. Déu-n'hi, mira una. Barcelona! Aviam com és el fer un 92? No. Just, quasi. Sí. O sigui, de veritat, sabies els recursos que teníem aquí per fer les coses? Tio? Jo tiro d'imaginació. No som el Circ del Sol. Bueno, No sóc el Circ del Sol. fa referència doncs, als esports, a... I és que no No, em sap greu, però jo no em veig capaç de fer. Ho fas. Ho heu de fer, ho heu de fer. Ho heu de fer, sisplau. Utilitzeu la palla, si voleu. La palla, ho podem fer al terra? Ho podem fer al terra tipus però pla? Clar, Com sí. un dibuix de dues dimensions? En pla. Vinga, va. Doncs qui vols? Espera que te l'agafo. El que està dret o el que està de cap per avall? actiu o passiu? Tu sempre baix, Quim. Vale. Doncs llavors jo sóc el que està dret, no? Sí, sí. Aviam. Espatarra. És que no sé molt bé com va. Ah, sí, així. Ah, sí, vale. Ah, sí. Molt bé. Un aplaudiment. Ah, doncs jo ho he fet això. Bravo! Tu has fet Jo això? he fet això, sí. Tu també, Zafiro? Jo ja us he dit que jo follo molt més senzill. Us compliqueu massa per fotre un cardo, Un aplaudiment pel Xavi 3. Xavi 3, Un altre Xavi. Qui tria el Xavi 3? Xavi Xavi 4. 4. Xavi 4. Fem una última. Última. Fem una grupal? Sergi, ens saltem Xavi 1, Xavi 2 i Xavi 3. A l'escenari. dues i passem a l'última. Sergi, d'acord? Bring back my girls. ¿Qué has dicho? Després, Roger, Sí. vols? Les torrides pendents. Ah. Totes. Una peure i les expliques. Val, d'acord. Jo em taparé una mica més. Ok. Ja està. Llavors ara qui ve? Qui surt? Ha de triar el Xavi 3. Qui ve? Xavi 3. Molt bé, perfecte, un fort aplaudiment Oh. per la Bel. Vine. A veure... Sí, quantes persones? Han de ser 3 persones. 3 més. Hòstia. No mateixa! Ara, la Zafira. Ho estaves desitjant. Ho estava desitjant. La nena, mira, que tens tota la palla al cul. Ai, treu-me-la, mira. Mai me l'han posat aquí. Ai, sí. La primera vegada. Ai, t'han fet una palla al cul. Quantes necessitem més? Ja està. Una. Ah, 3. Ah, Ai, són 3. Són 3. Ja, no ha sortit cap noia. Bueno, ara està la Ha sortit Zafiro. una senyor... Que necessites més carinyo. Ah. Aviam. Atenció perquè l'última s'anomena doble aigüera. Ui, Ui, doble aigüera. ui. I qui és la pica? I qui és el safreig? Jo la veig molt clara. Home, jo crec que Quim, tu tens molta noció de tot, eh? No hi ha res, jo. No sé. Doncs vinga, dirigeix. Jo mateixa. Obre la boca. Clar, jo entenc que la pica, l'aigüera és el forat, no? Acota't. Doble aigüera. Doble Aigüera. No doble. Ah, no, jo ja m'estava imaginant, veus? No. Dues reben i un dona. Doble aigüera. Doncs llavors la Zafira i jo rebrem. No? Que I ens tu hem d'allunyar. I la Bel és l'aixeta. Allunyanyem. Al darrere no. Clar, però això depèn de Ah, vosaltres. no ho sé, no ho sé. Et trec el micro, Zafiro, que necessites les mans, carinyo. Però a veure, això, posats a imaginar que estaríem ara... Jo només aviso que sóc molt fèrtil, Ui. I si em quedo embarassada després d'això, Cardemcat i Safareig se'n fan càrrec de la criatura. Li posarem sabonet al bebè. Estàs volant. Quines complicacions, tu. Sí, no? Sí que m'havia d'haver portat genolleres, sí. Ja t'ho he dit jo. I tu, Zafiro, com puguis, segurament. Això, posa música. Ai, la I què Zafiro. fas amb això? Doble aigüera. Vegem, aviam com és. Desvetllem. Sergi. Hòstia! Oh
uau! Doble aigüera. Aviam com es fa això. Zafiro, t'estires. Zafiro, tu ets l'aigüera. No patiu que jo porto el diu, vull dir, no passa res, no passa res. Però no ho feu? No, feu-ho. Jo ajaguda... Tu simplement estira't i relaxa't. Tu estira't i relaxa't, carinyo. Disfruta el moment. No graveu, No graveu, que me hundís la carrera, hijos de puta. Ara farem el teatrillo, però seria una miqueta allò així i ja està, no? I llavors ja... Així? Acota't, Zafiro. Un aplaudiment, que ho estan fent molt bé. Tindria 6 sons, més o menys, Ho donem per aprovat o què? Posa-li alguna a la boca. Molt bona, no? Molt bé. Molt còmode, molt còmode. No es pot ni moure. Has sentit alguna Oi. Un aplaudiment. Estàs plena de falles. Molt bé. Fins aquí la secció. Un aplaudiment per tothom. Roger, Gràcies. m'has passat, Què ha passat? No, això no m'esperava tan acrobàtic, No sé què dir-te. La temperatura, nena, sort que ha baixat. Quina calor, no? Mira, deixem una estona, Doncs fins aquí el programa d'avui. No havies dit que no havies anat al gimnàs, tu, home. Home, clar, avui no podia estar als jocs alhora. I avui més que mai, sense vosaltres no hagués sigut possible, És veritat. És veritat. Moltíssimes gràcies. Això, vosaltres- m'ha dit, em podeu treure la música? M'estic atabalant. Vale. És que era el mood, no? De Circ del Sol, una mica de... Sí, és veritat. Totalment. Però ara que ja passem de secció... Vale. Doncs, mira, jo l'altre dia li vaig enviar una nota de veu a la Zafiro perquè deia una cosa al Safreig, perquè preguntàveu, però us imagineu que d'aquí 20, 30, 50 anys la gent ens tingui com a referent? I jo li vaig dir, no hi estic gens d'acord perquè vosaltres ja sou un referent. Oh, wow. O sigui, demostreu que hi ha vida més enllà de les grans ciutats, que es poden reivindicar qualsevol tipus d'acció des de pobles o ciutats més petites. I res, jo ja li vaig dir a la Zafiro que vosaltres, jo sóc molt fan del Safreig, vosaltres ja sou un referent, o sigui, no cal esperar ni 20, ni 30, ni 50 anys i estem molt agraïdes que hagueu accedit a compartir amb nosaltres aquest últim capítol. Així que moltíssimes gràcies, crec que parlo en nom de la Laura també. Sí. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Totalment, ens fa molta il·lusió estar aquí. I més a l'últim episodi, és molt emocionant. Sí. I a l'Espluga, que també és un lloc rural. És el millor lloc per poder tancar una etapa... Gràcies també a l'organització per Oh, i tant. nosaltres. Per fer possible tot això, que són 5 anys, 5 anys. Per 3.000 habitants que té l'Espluga. Per molts més. Sí, que ho hem mirat. Per molts més. Exacte. 4? Jo abans he dit Pues al Google posa 3, No sé la cinquena edició, aquest any. 4 o 5ena? 4. A Tramit. Ell posa 3. No estava actualitzat allò. Era 2025. Ah, doncs mira, Han de dir que aquí la tenen més grossa. Ha tardat molt. espero que en català. Sí, esperem, segur. Doncs això, que moltíssimes gràcies. No sé si voleu vosaltres afegir alguna coseta. Que estem encantats, perquè al final ens sentim família i part d'un projecte compartit que us hem tingut sempre presents i que també sou referent i que és un honor que ens haguéssiu convidat també a participar avui en aquest dia tan especial que és per vosaltres però que per nosaltres també i que quedarà en la memòria nostra i col·lectiva. Per totis. Per totis. I que també tenim moltes ganes de saber què desemboca per on de vacances, no? I després el Cardemcat. Ja veurem. Què? Estarem atentes a Instagram i a TikTok. xarxes. A TikTok, exacte. Abans de marxar, però, jo tinc una mini sorpreseta per la Laura. Ah, sí? Quin munt de coses avui. Tu recordes que et vaig dir que et guardessis un dia de juliol? Sí, el 18. El 18 de juliol? Doncs, carinyo, t'he de dir que el 18 de juliol serem en directe des de l'Arc de Triomf de Barcelona a l'especial de l'Orgull de Barcelona a Ràdio Televisió Espanyola amb la Sharon, carinyo. Així que serem allà, tu i jo i tu, allà parlant del...
Una cosa. Quin posaré, diu? Tens un marró, nena? Hem de parlar de Jo te deixo un modelito, carinyo, ja te'l deixo. modelito dels teus seus Això són paraules molt grans i molt grosses, eh? Guai, nen. Sí, sí. A que no t'ho esperaves? No, això no. Tu no sabies ni que el 18 de juliol es feia... No. Soc un desastre, ho sento. Doncs el 18 de juliol, a retransmissió en directe per la 2CAT, amb la Sharon, serem allà, a l'Arc de Triomf. Escolta, un aplaudiment, això no fa Enhorabona. qualsevol, Això és resultat de la feina ben feta que heu fet. Totalment. Us ho mereixeu tot. Em van trucar l'altre dia i jo... Ràdio Trump. Espera que miro l'agenda, un momentito. Ricardi, que allà en plan, no, sí, estic tranquil, eh? I jo l'únic que li vaig dir a la Laura va ser tu tens plans aquell dia? Dic, no, doncs guarda tal. Però per què? Tu guarda tal. Ja veuràs. Ja està. Me caso! Ara ja ho saps. Doncs ja ho saps. Que bé. Ostres. Bueno, doncs intentarem venir també a veure-us, No sé si la Zafiro tenia previst venir el 18 de juliol al Pride de Barcelona. Com a tal, no, però si me convideu, jo hi vaig de cap, eh? Home, Ja en parlarem. que guai. Que guai. Molt bé. Ens fa il·lusió, oi? I tant. En directe, t'he dit? Estic En directe. preocupada, no sé què. Estan amb... Rescat. Jo sé que a tu t'agrada, t'encanta el directe, eh? M'encanta. Molt d'improvisar, ja ho veieu. Doncs I això. el guió també. Sí. No sé, de fet, què faig aquí? Doncs res, Laura, fins aquí el podcast del Cardemcat. Un plaer haver compartit aquesta aventura amb tu, la meitat de l'aventura amb la Xènia també. I res, que moltes gràcies a tothom per venir també, a l'organització, i llarga vida als safareig i llarga vida al Cardemcat. Totalment. Moltes gràcies. I fins aquí. I ara sóc addicte al clímax. Em sento tret per tot el que és efímer.